El club de rugbi Carboners de Terrassa continua invicta a la Lliga. Tres partits, tres victòries que permeten als agarencs ocupar els primers llocs del grup nord de la tercera catalana. Aquest cop el triomf va ser davant el Mataró per 32-7, un resultat que també els va donar la Copa Rugbi Groc, que torna a quedar-se a Terrassa després de dos intents infructuosos. Dos xuts de càstig transformats per Manuel Cano i una marca de Víctor Tornades durant els primers minuts van encarrilar el partit per als de David Jiménez, que al descans guanyaven per 11-0. En el segon temps, el resultat es va ampliar amb tres assajos més dels Carboners mitjançant Alfonso Bach, Tornades i Cano. Els tres xuts de transformació posteriors elevarien el marcador fins al 32-0. Només en els darrers minuts els mataronins van poder maquillar el marcador amb una marca i el xut de càstig corresponent. Victòria clara, doncs, dels terrassencs dedicada al públic que va omplir les graderies de Can Jofresa en un ambient immillorable. En la pròxima jornada els Carboners tornen a jugar a casa, aquest cop però amb un rival molt exigent. Reben la visita del Garrotxa, el líder de la classificació i un clar candidat a recuperar la categoria perduda la temporada passada.